Hola, què tal? Molt bona vesprada. Dos germandats ens visiten en el programa d'avui. Estem ací en l'hotel RH Bairén de la platja de Gandia i estem esperant que es visiten representants de la germandat de Sant Pedro Apòstol. Però abans que vinguin, anem fins a Gandia per a veure l'entrevista que hem mantingut amb el germà major i la cambrera d'una altra germandat, de la Sagrada Oració de Jesús en el Huerto. Així és que Teresa Sapena i Paco Almiñana ens esperen a la porta de la col·legiata per a parlar de la seva aportació a la Setmana Santa de Gandia i esperem que vinguin els de Sant Pedro Apòstol. Estem en la porta dels apòstols de la col·legiata de Gandia. Per què? Perquè és la seu canònica de la germandat que ens ocupa en esta part del programa. La Sagrada Oració de Jesús en l'Hort. Així és que arrenquem i continuem fent aquest recorregut i parlem, com no, amb el germà major de la germandat, Paco Almiñana. Paco, què tal? Molt bona vesprada. Bona vesprada. I has vingut acompanyat, és habitual també, volem parlar amb la cambrera Teresa Sabena. Teresa, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, suposo que ja ho teniu tot preparat i molta gana de que arriben els dies grans de la Setmana Santa de Gandia. Anem a començar per allò de la novetat. Vull que es comences introduint-nos, Paco, com a germà major, aquesta nova processó per al dissabte de Passió, que té molt a veure en el lloc on estem ara. Efectivament, es tractava d'alguna manera de fer el trasbasse que teníem del Cristo, no? De així a lo que és el Museu de Setmana Santa, pues, algo amagat, algo que es feia allà, poden la furgona a carcar d'Islanda, etcètera, etcètera, de dignificar un poquetet el que era ixe xida, no? Del Crist que està així dins, pues, cap a pujar-lo d'Islanda per a poder processionar el dilluns. I va ser idea de gent de l'executiva, podríem fer això, però sense més ambició que de fer una provisió de particular, en Siris, en tot el respecte del món, i que fora una introspecció de cada un de nosaltres en aquesta processó per acompanyar el Crist des d'ací fins al museu. Bueno, así ahora anem a parlar, de ahí podem passar al dilluns sant, però abans, Teresa, el que acaba de comentar Paco respecte a aquesta processó del divendres, del dissabte de Passió, hi ha una presència femenina important, no? Pues sí, perquè este any lo que ens han convoyat és pues, totes les dones, han fet tres grups de dones, pues, per poder portar el sant des d'ací fins al local museu. Y la verdad que no pensàvem igual que pues alguna pues lo típico, que, no, igual me canse, pues no, han sido 12 dones de categoria y ahora com fem, però irà de molt bé, molt bé, molt bé, totes les dones ahí s'han apuntat. És quan es treballa de valent i es fa tot amb molta passió, el resultat és pues redó. Ese dilluns sant és un dia molt esperat per vosaltres, aquesta processó, que és habitual, però hi ha un element novedós que té a veure en el vostre conciliari. Sí, don Fernando ha escrit al Beato, pues és el que ha fet una oració, però millor que jo t'ho pot explicar ella, perquè la idea de l'oració, de l'increixir de així, així de la part ella, de la part dels joves de la germandat, per canviar un poc. Pues comentes, aquesta oració que arrencarà ese dia. Pues aquesta oració l'han feta en una estampeta, entonces se regalarà, es donarà a tots els cofrades, i si algú ve i s'apunta també, i entonces la llegirem des d'ací. I a partir d'ací pues, hi xirem i la professora pues, hi xirà de... No hi xirà com sempre tots els anys des de l'Ajuntament, estarem ací com més arreplegats, es llegirà i ja partirem. Aspectes, moments que també ja formen part de la germandat, és per als més menuts el futur, la nova generació de la germandat. Hi ha un berenar, crec que és un berenar, no?, de xiquets, el que feu una germandat, que ja
Està donant bons resultats. Sí, la veritat que donen molt bons resultats. Pensamos que sempre vindrien poquets, però ja no acabem en el local. Allà ja se mos queda menys. Venen molts, el que són tots, pues, molt amiguets d'uns que ixen, uns altres que els agrada i ja volen apuntar-se. Uh-huh. Ja tenim algun conegut que diu, mira, jo també l'any passat vaig anar, ara vull que apuntar-me. Uh-huh. Des d'ahir fem un berenar i fem activitats. Manualitats relacionades normalment en Setmana Santa, en la nostra germandat, i allí pues, disfruten. I ja després ja segueixen, ja setmanes. Pares, mares, més desvanits que desvanits. Així no és. Esta vegada, en la xerrada que fem amb vosaltres, hem de parlar d'un parell d'aniversaris que esteu ja treballant en ells. Un és el pròxim any, el 2024, la vostra banda complix uns quants anys. Sí, ja complix 20 anys, Joan, orgullosos d'això perquè tenim 24, anava a dir xiquets, però sí, perquè ja va de dos o tres més adults que n'hi ha, sí. Que portes, és una banda que ja elaboreu, tots els anys, plena de xiquets i xiquetes menudes ja, en el comboi de pues, la banda de tambors típica, que no xuem res més que en els tambors, però que any a any va fer xin-se-xen i sobretot xen xove, que és el que més interessa de cara al futur de la Setmana Santa, que a vegades se qüestiona o no. Afortunadament, nosaltres estem creixent, tant en germans com en persones que vulguin portar el sant i, en aquest cas, la banda també. Mm. Bueno, i si vos faltaven hores per a fer tot això, ja es comenceu a treballar de cara al 2025, ni més ni menys que 175 anys són els que compliu. Poquets. Sí. Complirem més. Sí. Estem preparant ja, arxivant, documentant, perquè no mos pilli així molt... Molt aixina, molt la preseta, però bueno, sí. Anem poquet a poquet, estem tot i així era bé, en ganes. I jo no sé si podem avançar alguna qüestió de que, com es plantegeu aquest 175 aniversari, penseu, alguna idea que puguem dir per on anirà, o si hi haurà varietat de moments? Sí, n'hi haurà varietat de moments. És un aniversari, pues, 175 anys. Afortunadament ja van celebrar el 150 aniversari en un llibre que van editar, i entonces la faena és menor. Només anem a replegar del 2000 al 2025, els últims 25 anys. Però sí que és moment de celebració, com cal, i fer homenatge, pues, com no ja als últims germans majors, sinó a totes aquelles persones gràcies a les quals estem així, no? I per això ha recorregut tant de temps, des de, sobretot, la segona part, que arranca ja després de la guerra, no? En l'any 51 fins ara, el 2025 que celebrarem, però està abans tota aquella època on se feien també provessons, que ara pues, n'hi ha altres germandats que a mi no fan, des d'ací fins a lo que és Santa Anna. És algo curiós, però el nostre sant era dels primers que va inaugurar aquestes processons que es feien perquè ploguera, sí. Ja que eren llauraors, era el pas de llauraors. Uh-huh. Anem a recordar, efectivament, aquests orígens, no, de la germandat, la oració en el pas de l'or, no, que diem, que identifica aquesta rama d'olivera, està lligada, aquesta imatge, completament a la raó de ser de la germandat. És la raó de ser, però ahí nosaltres sí que som menys llauradors, perquè el que és l'any passat en l'horté que tenim, les olives no van eixir, no? Però no obstant, com ja des de l'any passat anem fer i volem així anar, institucionalitzar-ho és fer aquest regal que la nostra madrina fa al resto de madrines i germandats en un tarrer d'oliva, encara que enguany siga també de la cooperativa, però no serà directament de l'or, perquè no ens hem ensenyat encara bé a lo que és la producció. És el que té, no? La terra és la que mana i la collita és el que us ve. Un detall, no? Que com a cambrera, per cert, hi ha cambrera durant molt de temps? Des del 2018. Des del 2018. És tapia la pandèmia, no. Però bueno, ja recuperem la total normalitat i a disfrutar-ho amb llibertat, no? Sí, la veritat que des de lo que jo ho he disfrutat tot, he disfrutat diocesana, pluja, pandèmia, mig pandèmia, i ara ja pues, disfrutar, vull dir, sempre es disfruta amb gana perquè és algo que tens molta il·lusió i compartixes, i jo dic, jo tinc la meva família perquè tinc dues famílies grans, que estem tots molt units, i a mi això m'agrada, i representar-los a tots, ja no és, jo soc, vull dir, som tots. Jo vaig, però són tots. I el dels detallets és que quan vam arreplegar oli van dir, i si fem a totes les cambreres i a la madrina fem un detallet, llavors vam dissenyar pues, unes etiquetes, i vam pues, l'oli en botelleta i el vam regalar. Bueno, un símbol que identifica a la germandat.
Bueno, convidem a la gent, no?, que disfrutes la Setmana Santa de Gandia, que cada any, el que diem sempre, no?, repetim, però és així, cada any aneu aportant moments nous a la Setmana Santa de Gandia, si és que jo crec que ara el que queda és disfrutar-ho i viure-ho amb molta passió, no? Jo crec que sí, i si era al carrer, que vaig aprofitar paraules de Mari Carmen, la cambrera del Crist Ressuscitat l'any passat, sí, que deia que hi callejear. Així és. No balconear, callejear, que dia. Molt bé, entonces n'hi ha que ir al carrer i disfrutar. I disfrutar, acompanyar con a les cambreres de totes les germandats, reconèixer el treball que fan tots perquè Gandia lluïsga més que mai també, després de tant d'anys que hem estat així disfrutant, però d'altra manera. No? Ara ja és moment de dir a totes les persones creients, si no creients, de dir, mira, la Setmana Santa està així, la religió està així, som creients i volem mostrar-ho i dir-ho obertament a tot el món, per què no? Bueno, la primera cita que tenim a dir, estarem en alguns moments especials en directe, així entre les afores. La primera cita és este pròxim cap de setmana que tenim la presentació del Passio, que ahí estarem en directe, així entre les afores, i a partir d'ahir esperem estar en més moments en directe amb vosaltres. Pues moltíssimes gràcies, un any més per la visita a este temps de magazine i es veiem en els dies de Setmana Santa. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, i a disfrutar-ho. Gràcies, a vosaltres també. Seguim nosaltres el recorregut per les 18 germandats de la Setmana Santa de Gandia. Seguim ja anem amb la segona part d'aquest programa dedicat íntegrament, ja sabem, seguirem parlant amb les diferents a cadascuna de les 18 germandats que conformen la Setmana Santa de Gandia, perquè totes i cadascuna tenen culpa per haver de que la Setmana Santa de Gandia estigui reconeguda tal com està en aquests moments. Anem a intentar seguir, de moment estem aconseguint tot aquest ordre en què van a processionar el divendres sant, que si no passa res van a poder veure també en directe, així, en Telesafor. Estarem al costat de la Setmana Santa de Gandia en alguns d'aquests moments. La germandat de Sant Pere Apòstol és la protagonista en aquest moment ara mateix i, clar, s'ha d'acompanyar el germà major que s'estrena com a tal en aquest 2023. Salva Borrull, Salva, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I no només s'estrena el germà major com a tal en aquest 2023, sinó que també en Sant Pere Apòstol s'estrena com a cambrera. Anna Garciana, molt bona vesprada. Bona vesprada. I hi ha una novetat important per a la germandat de Sant Pere Apòstol i per això completem aquesta xerraeta amb la persona que podríem dir és la responsable de que estigui aquesta novetat. Ell és també membre de la germandat, Juan Villarroya. Juan, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bona. Ara en parlarem, aquesta novetat que està lligada, no?, amb la teua dedicació, la teua professió. Bueno, Salva, com a germà major, ja vam fer fa uns mesos, no?, una entrevista junta a Àlex Rabadán també, que s'estrenava com a germans, però arriba el moment, ja queda poc per exercir com a tal, suposa que encantat, no? I tens una bona sensació, sí, claro, per les persones que t'acompanyen. Sí, claro, claro, evidentment. Bueno, primer que res, supercontent perquè la junta directiva és una molt bona junta i entonces, pues bueno, estic molt ben acompanyat i tot l'any hem estat treballant pues, perquè ara esta Setmana Santa isga de lo millor possible. De ben segur que és així. Anna, també com a cambrera, però no acabes d'arribar a la germandat, evidentment. Són més de 40 anys, no?, la germandat, Anna? Exactament, 43 anys. Ah. I des de l'inici que la germandat va introduir a la dona cofrare, perquè sí, anteriorment les dones en algunes germandats no eren admeses. Ah. Entonces, pues, vaig entrar de la mà del meu germà, que era escolapio, i només em va dir que ja eren admeses, pues ahí vaig estar, i de fet, ahí estic. Bueno, en este cas, anem a recordar, Anna, la raó de ser, per dir-ho d'alguna manera, d'una cambrera és el estar, no?, atenta a la imatge de la germandat. Tu t'has molt assumit quin és el paper de la cambrera i t'has ganes, no?, de posar-te mans a l'obra i mai millor dit. Per supost, ho he viscut durant molts anys acompanyant a les diferents cambreres que han hagut i, bueno, en lo qual és algo que he viscut perquè les he acompanyat i, però, bueno, és una experiència que no té res que veure en anterioritat. Il·lusió tinc totes actes, no recalque ningú, perquè cada un té la seva singularitat i
per a mi és sorpresa, perquè que a molta gent pensa que el portar tant de temps en la germandat ho conec tot, sí. Realment no és així. Entonces, sé que vaig a disfrutar-ho perquè estic molt ben acompanyada de Salva, des de luego, i de tota la seva, de tota la Junta, evidentment. O sigui que, malgrat aquests més de 40, aquests 43 anys en la germandat, t'esperen moltes primeres experiències que viure sí. En este 2023, i tu les portes obertes per a viure-les, de ben segur. Ara parlarem un poc també de com, què és el que esperes, no? I fins a quan una dona pot estar de cambrera, si n'hi ha, en este cas, la germandat, n'hi ha uns estatuts concrets, però novetat important. Ja anem ja amb Juan, però jo no sé si entre tots, germà major, voldria introduir, fer aquest preàmbul, perquè parlem d'una novetat que va a poder visualitzar-se, en aquest cas, el divendres de Dolors i divendres Sant. Què passarà amb la vostra germandat en aquest 2023? Vale, bé, nosaltres, la germandat de Sant Pere, tenim dos imatges, no? Una que és la imatge de Sant Pere i una altra que és la imatge del Nostre Senyor del Perdó. Vale? Està portada per portaors que la porten a l'aire i enguany la novetat és que van a custodiar-nos funcionaris de penitenciaris. Uh-huh. La sort que tenim és que tenim un cofrade, que és Juan, que ja fa temps que estem pensant en la idea, però pegant-li voltes. Pegant-li voltes. I enguany pues, ja ens hem tirat avant i bueno, ja, ara vos ho explicarà millor. Hem demanat permís a Madrid i tal perquè ens puguem custodiar i esperem que això siga pa tota la vida. Uh-huh. Això ha vingut per a quedar-se. Juan, ja serà realitat, així no res. Divendres de Dolors, divendres Sant. Clar, tot això arriba, preguntava jo, podria haver sigut en qualsevol altra germandat, és perquè tu estàs en esta? No, però en allò del perdó hi ha una raó de ser, no? Efectivament, tot està en el perdó. Nosaltres, com a funcionaris d'institucions penitenciàries, el que fem és custodiar i vigilar a lo que són els penats, però no tenim que oblidar-nos mai de lo que és la rehabilitació i la reeducació social. Això comporta que com a persones tenim que saber perdonar, tenim que saber ajudar als demés. I realment la nostra tasca des de les presons és donar l'oportunitat a les persones a que quan tornen a integrar-se dins de la societat siguin persones que, en els mateixos drets que els que tenim. Aleshores, el perdó, el Nostre Senyor del Perdó, ve a representar això, és l'oportunitat de dir, bueno, m'he equivocat, però torna una altra vegada a ser com una persona més. No? Mm-hmm. Entonces, la idea va a partir de per ell. Clar, divendres de Dolors i divendres Sant, són els moments processonals fonamentals, no? per a vosaltres, per a la germandat? Sí, anem a veure, nosaltres... és el primer acte oficial de Setmana Santa, ¿vale? És la primera provisió oficial, és la provisió nostra, és una penitencial de les tres negacions. No? Sí. Després estan els actes comuns en Junta Major, sí. Però després nosaltres el dia nostre també de desfile de la germandat és el dimarts Sant. ¿Vale? Mm. I després pues, bueno, el divendres Sant, que tornen a eixir les dues imatges juntes, i ja pues, el diumenge de resurrecció per a dia de glòria per a acabar la setmana. Serà un moment molt especial i clar, sempre ens sorprenem, no? Sorprenem per la capacitat que té la Setmana Santa gràcies a les germandats i així, a vosaltres tenim un exemple de sumar, aportar per a aquest reconeixement de la Setmana Santa a nivell estatal, a nivell nacional, vaig creixent, suposa que és una satisfacció plena i a més, Anna, que coincidisca amb la teua estrena com a cambrera, ja no només membre de la germandat, sinó cambrera, no es podia demanar més, no? Bueno. Perquè això formarà part de la història, aquesta primera vegada. Considero que és un privilegi el poder arribar a lo màxim en una germandat és algo que uno té que disfrutar-ho d'una manera en tranquil·litat, disfrutar-se cada moment, que són moltíssims, i bueno, una experiència que és
per a tota la vida. Ah, així és. Tenim ja un poc l'ordre dels actes de la Setmana Santa. Mirant en la programació, divendres de Dolors, 31 de març, Germandat Sant Pere Apòstol, a les 9 i quart, aquesta processó penitencial de letres de negacions. Anem a recordar, partits de la plaça de les Escoles Pies, sí, veritat? Sí. A les 9 i quart. A les 9 i quart, és l'eixida, sí. Mm. Recorregut, més o menys, i pues, finalitzar. Sí, ix de la plaça de l'Escola Pia, continua per Duque Carlos, quasi en el Beato està la primera negació, després trenquem per este carrer, per baix, i quan arribem a la porta dels apòstols, però sàpiguen la volta, Juan Andrés, entrem, sí, des de la plaça de la plaça Major. De la plaça Major. I entonces trenquem per davant de la col·legiata, i quan trenquem davant de la plaça de la Porta dels Apòstols, sí, fem la segona negació. Vale? Continuem, i en la plaça de l'Escola Pia, que és on tenim nosaltres la sede, ahí fem ja la tercera negació. Uh-huh. Satisfet de que, sí, ja siga realitat allò que tant detestes treballar, perquè tu també fa temps que estàs, bueno, recentment has reprès, podem dir, el contacte, perquè tu per destinacions, per la teua tasca, vas perdre un poc l'estar en aquest contacte directe, no, la germandat? Efectivament, jo fa dos anys estava en Picassent treballant, soc funcionari de Picassent, i des de fa dos anys estic en el Servici General de Penes i Medidas Alternatives de Gandia, que són els TBCs, cursos de violència de gènere, de seguretat vial, tot el que són condenes de menys de dos anys. Aleshores, el que més m'ha agradat a mi és la implicació que ha tingut per part de tots els companys i companyeres de Picassent, que en el moment que van a Madrid ens va donar el plau de, el vistiplau per a poder processionar, ha sigut fins a 18 persones, no, entre homes i dones, companys i companyeres, que anem a processionar el primer dia. Mm. I és un motiu, jo crec, que d'alegria, perquè, bueno, 18 persones són prou persones. El fet que coincidisca el número de germandats és una casualitat, sí, no? Sí, una casualitat, sí, sí, són 18, sí. Són 18, i som la meitat funcionaris i la meitat funcionàries. Ah, perquè des de l'any 2000, des de l'any 2007, puc comentar que de la Llei de la Igualtat entre dona i home, l'escala masculina i l'escala femenina de presons es va, sí, unificar. Aleshores, treballem en el mig penitenciari, treballem homes i dones juntament en població reclusa masculina. Aleshores, sí, s'ha notat molt l'aportació de la dona en el sistema penitenciari, i pa bé. És a dir, en un principi pensaven que tenien que estar les escales separades, però des de que es va fer la unificació han treballat superbé. I olé per les companyeres. Estem quedant-nos sense temps, però no podem deixar de passar l'oportunitat per a parlar la setmana que ve, el dia 30. Sí. Quina és la invitació que ens feu? Sí, doncs el dijous de la setmana que ve, a les 8:30, en el Saló d'Actes de la UNED, tindrem una charla col·loqui que estarà moderada per Juan, i bueno, Juan vos explicarà, sí, millor de què va el tema. Pues, el títol de la conferència, charla conferència, és la presó i les medidas alternatives en Espanya. Presó i medidas alternatives en Espanya. I de conferenciants ha portat vindrà Miguel Ángel, que és Miguel Ángel Martínez, que és el director del CIS Torres Pioca de Picassent, i el padre Miguel, que és el director de la Unitat Endavant, que és unitat dependent, sí, del CIS Torres Pioca. Aleshores, està tot superconnectat un poquit, i parlarem un poc de l'evolució i de la necessitat que té la societat de prendre part formal en l'ajuda, en el pres, en resocialitzar i en reeducar un poquit a les persones. Sí, sí. Una segona oportunitat. Una segona oportunitat. I posar-ho damunt de la taula a través de la Germandat de Sant Pere, sí, Sant Pere Apòstol. Doncs bé, enhorabona per seguir amb aquesta passió per la Setmana Santa de Gandia i per fer-nos disfrutar, ser partícips de tota aquesta raó de ser de la Setmana Santa de Gandia i fer-nos disfrutar. I recordar que el divendres de Dolors ja xafaran el carrer amb aquesta novetat, amb la custòdia per part de funcionaris d'institucions penitenciàries de València. De la mà d'esta germandat de Sant Pere Apòstol. Salva, Anna, Juan, moltíssimes gràcies als tres per acompanyar-nos i esperant amb ànsia els dies grans de la Setmana Santa de Gandia. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Fins una pròxima. Seguirem parlant, perquè són 10 les germandats que formen part de la Setmana Santa de Gandia,
i totes passaran per ací per a avançar-nos un poc quina és la seva aportació a la Setmana Santa de Gandia, amb novetat o sense novetat, perquè ahí estan treballant de valent. I quan arriben els dies grans, en alguns moments puntuals, estarem allí en directe per aportar-ho ahir a les seues cases. Posem el punt i final a este programa d'avui. Gràcies per acompanyar-nos. Recorden que tots els programes estan a la seva disposició en la web telesafor.com. Fins al pròxim programa.